Estem a l'Institut Miquel Tarradell. Quin projecte estem fent? Estem fent el projecte de repensem el valor dels aliments. I de què es tracta? Tracta dels valors dels aliments i de no malgastar-los. Com t'ha paregut l'activitat del trap? Doncs a veure, ha sigut divertit perquè hem fet estampats de verdures i ha sigut creativa. Quin tema vas fer? Era com un tipus de poma, un tipus de menjar que no era natural, que li posaven productes. I doncs això també vol dir que els aliments no tots són ecològics, porten químics i tal.